Segurament a aquestes alçades et deus estar plantejant si val la pena o no tenir una app pel teu establiment. Doncs el vídeo d'avui el dedicarem precisament a això, a veure els avantatges i inconvenients i a veure com ho pots fer si realment vols l'app. Les apps tenen els seus avantatges i els seus inconvenients respecte a una web mòbil, per exemple. El principal avantatge és que l'app s'adapta totalment a la usabilitat i a les funcions que tu vulguis que tinguin els teus usuaris. No estàs restringit al que seria un lloc web. Els principals inconvenients de les apps, fins ara un era el preu, però veurem que això està canviant, i l'altre és que quan l'usuari la vol ha de poder-la trobar i descarregar-se-la. Sobre el preu, el que comentava és que ha baixat en picat el preu de les apps els 2 darrers anys. Hi ha 3 motius principals pels que ha baixat el preu. El primer és que hi ha tota una fornada nova d'informàtics de carrera que ja saben programar apps i per tant és més fàcil trobar especialistes en apps que uns anys enrere. Per altra part, ja hi ha tecnologia que permet guardar una app en diferents formats, així que ja no cal fer des de zero les apps i guardar-les diferent pels diferents sistemes operatius. Hi ha un darrer factor que ha fet baixar el preu, que és el fet que ara cada vegada més hi ha pàgines web que permeten crear apps gratuïtament o molt barates. Si les funcionalitats són estàndard, aquests llocs web et poden anar bé. Així que no és tan descabellat pensar que pots voler l'app del teu establiment. Cal però que tinguis en compte que hi ha una nova tècnica que has d'aprendre, que és el que anomenem ASO. ASO per App Store Optimization. La teva app l'hauràs de distribuir a través dels 2 mercats principals, el Google Play per Android i l'App Store per Apple. Posicionar-te bé en aquests 2 mercats és molt important. Que els usuaris trobin la teva app i se la vulguin descarregar depèn en gran mesura de com creïs la fitxa de la teva app en aquests mercats. Anem a veure els factors que influeixen. Factors que depenen de tu i són dins la pàgina del mercat. El títol, la descripció, les paraules clau, la icona que utilitzis per simbolitzar la teva app, la categoria en la que la situïs, les captures de pantalla, el vídeo de demostració, la relació amb Google+. Tot això són factors que depenen de tu, o sigui que cuida'ls bé. Però hi ha factors que no depenen de tu. Anem a veure aquests factors. Les valoracions i els vots dels usuaris, els comentaris que et facin, el nombre de descàrregues que tingui la teva app també influirà en la posició que ocupi dintre el mercat i els links que rebi la pàgina de l'app. Tot això són les tècniques del que en diem ASO, App Store Optimization. No voldria acabar de parlar de les apps sense comentar que les apps que utilitzen la dinàmica de jocs i la mecànica de jocs, o sigui, el que anomenem gamification o ludificació en català, són més divertides i obtenen millors resultats per part dels usuaris. Són una mica més difícils de programar, però els resultats són realment molt millors, així que jo la ludificaria. Bé, ho deixo tot a les teves mans. Per mi, endavant amb les apps. Ens anem parlant. Adéu!